No som res. Ja veus. Un dia hi ets. I l'altre no hi ets. Tu creus en la reencarnació? Joana. Què? Què feu? Veure com la vida s'escola entre les mans. Res, a la veïda del tercer quarta que l'ha palmat. Què dius, de coronavirus? Efectes col·laterals de la Covid-19. Va fer una fideuà amb molt d'allioli i... L'última fideuà. Es veu que va portar la mascareta molta estona i caput. Caput. Merda! Joana, has tornat a menjar trinxetes? Ah, no t'has passat el fil dental! I amb el cony també passa? Portes mascareta al coll? Tia, que va respirar el putorret. No, putorret no pots dir. No, perquè vaig veure el congrés de les dones feministes, aquest de la mujer salvaje, que deia que no s'ha de parlar per la propietat. Laura, no li pots dir perquè no li pots dir putorret. No, putorret ni putorret. No, perquè no, perquè la meva vagina és funda de la polla. Això és una qüestió només no. Noies, això ja pel proper capítol. Bona idea. Me l'apunto, aquesta. No, que he menjat un cony. A Ah. veure? No, Això no mata. I els trinxetes què són? Trinxetes, no? Això és millor, això.